Bueno, pues estuvem aquí avui davant d'un intent de desnonament especialment injust. Es tracta d'una dona de prop de 80 anys, la Blanca, que porta 55 anys vivint en aquesta casa, amb un contracte de renda antiga, que va ser comprat aquest pis per l'actual propietari l'any 2010, i que 4 anys enrere va fer unes obres fetes, i li va passar a la banca una factura de 88 euros que ja ni se'n va assabentar, i en realitat la propietària, que és una rendista multipropietària que lloga a pisos de temporada, diguem que era tot una triquiñuela per generar un deute ridícul de 88 euros que va portar als tribunals, que va guanyar la Blanca en primera instància a l'Audiència Provincial de Barcelona, que aquesta dona va recórrer fins a aconseguir que un jutjat li donés la raó, cosa en la qual nosaltres veiem una convivència claríssima entre jutjat i propietat. Per tant, estem parlant una vegada més de la tensió entre el dret a l'habitatge i a viure a la pròpia casa i al propi barri i la cobdícia de certs propietaris. És que, de fet, és una mica el que explicava també la Blanca, no? En aquesta finca crec que queden ella i una altra veïna, la resta són pisos turístics, lloguer de temporada, passavolants, va, ens trobem al barri gòtic, a la part més comercial i turística, llavors. Això no es veu com un lloc per viure-hi, sinó un lloc per fer-ne més. La propietat ha passat, aquesta és la nostra conclusió, és la nostra. Ha passat d'un actitud que no voleu negociar, jo esto lo ejecuto porque tengo el derecho de hacerlo, a veure que lloguen altra gent, també l'actitud de dir, vale, no, potser sí que accepto un lloguer de 1.200, i a la que se'ls ha dit que no, han acabat rebaixant una mica les expectatives i aquí s'ha arribat a un acord. O sigui, la nostra proposta en aquest preu, per mantenir el preu de la renda antiga, per nosaltres és molt legítim, entenem que la propietat s'ha acceptat i que havíem de buscar solucions, però insistim que crec que la nostra resposta de vista complet és enviar l'actitud a la propietat i fer-li veure que aquest esmament no s'ha acceptat fàcilment, que tindrà l'oposició del barri, no només del barri, i que la solució passa d'una cosa. Aquesta comitiva judicial exigia un informe forense per signar definitivament la suspensió. El forense no arribava, doncs tota aquesta espera també ve per això, estàvem esperant el forense. Llavors, ha arribat el forense a l'última hora, l'acord amb la comitiva ha estat una suspensió, però si deixeu que el forense faci un informe, que sigui quin sigui, la suspensió està signada, el forense encara no sabia què ha certificat, però és igual, perquè la suspensió està signada. Nosaltres creiem que això és gràcies a la mobilització. Sense la mobilització, aquest esmament a les 10 del matí s'hauria executat amb els seus escolts.